Hola, què tal? Bueno, abans de tot, dir-vos que estic trista perquè em fos agradat molt estar amb vosaltres, però el tema de viatges m'ha sigut impossible. I felicitar-vos per el premi i perquè sobretot feu algo que sempre vam intentar fer al Bulli, que és l'excel·lència. L'excel·lència per mi és sobretot voler fer les coses molt, molt, molt bé. I crec que sou un gran exemple per com es pot fer algo, un projecte solidari, siguent excel·lents. Bueno, doncs una altra vegada, molta, molta felicitat. Una abraçada.